Bona vesprada. Anem a començar ja amb el concert de Nadal. Anem a intentar arreglar un poc una cosa que veig, que és que si esteu així és perquè la loteria ahir no us va tocar, a que no? Poquet? Algun poquet? Anem a fer un viatge, ja que, bueno, igual no tenim diners per anar-se'n a Viena i escoltar el concert de Cap d'Any, el famós concert de Cap d'Any de Viena, pues l'anem a intentar portar així esta vesprada. Nosaltres, en la segona part del concert, posarem la música, posarem les notes de la Tristras Polka i el Danubio Azul de Strauss, que és el típic que se toca en aquest concert. Vosaltres tanqueu els ulls i s'imagineu que fora neva més i que hi ha més llumenetes, i jo crec que com si estigueu a Viena igual, perquè nosaltres anem a tocar com l'orquestra d'allí. Si aplaudiu molt, vos farem un regal per acabar de arrodonir el viatge a Viena. I en la primera part del concert vos anem a proposar un altre tipus de viatge, un viatge en el temps. Se n'anem al 1492, també amb la imaginació podreu estar dins de les caravel·les amb les que Cristóbal Colón i molta més gent arribaren. Ells es pensaven que a les Índies, però resulta que no, que arribaren a una terra per descobrir, a un nou continent. Igual, si tanqueu els ulls, segur que vos veieu dins de les caravel·les, i nosaltres anem a intentar amb la música i amb més coses que vos trobeu realment allí. I després tocarem Charles Chaplin per acabar aquesta primera part. La vareu escoltar els que vinguereu al concert de Santa Cecília, però com hem hagut de preparar un concert en 15 dies i l'obra és molt bonica, segur que no vos importa tornar-la a escoltar els que vinguereu, i els que no, de segur que vos agradarà. És una obra que recull les músiques de les pel·lícules més conegudes de Charles Chaplin. Dir-vos que a la mitja part del concert, per a premiar que avui heu vençut el fred i heu decidit vindre a acompanyar-nos a aquest concert de Nadal, anem a sortejar un dels quadres que sortejarem en el concert d'estiu, el del Canta Estivella, i que no li isqueren a ningú. Doncs, bueno, entre els que heu vingut avui, o sigui que avui algú d'ací se l'endú sí o sí, sortejarem este quadre, i els altres dos, que no es queden tampoc aquesta nit, els anirem sortejant en els pròxims concerts. Val? Que gaudiu de la vesprada i res més. Dirigirà la banda la Unió Musical Cultural d'Estivella, Josep Miquel Martínez Jiménez. Thank you.
Thank you.
Thank you.
com sempre explique, si no n'hi ha aplaudiment no n'hi ha vist. Això ho porta prou bé, doncs anem a fer un regal. Però antes de fer el regal m'agradaria també un aplaudiment i perquè anem a tindre una nova incorporació a la banda. N'hem tingut dos fa poquet, que són els dos que estan entrant, Andrea i Clai, perquè tenim una nova incorporació a la percussió, el Joan, per ell també un aplaudiment. Gracias.